Avui som al barri del Clot de Barcelona City, un barri que des de fa ben poquet té penya barcelonista. Bé, a més, aquest barri té des de fa 41 anys una colla castellera, que ha servit, entre altres coses, perquè la gent del barri conegués el món casteller. Una colla integradora. I fins i tot aquells que no l'entenien o hi tenien alguna reticència han acabat formant part d'aquesta colla castellera. Maco, això. Sí, senyor. La, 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 la. Quina penya.